modèstia a part, doncs ho tenim gairebé tot, no? Els productes estrella, lògicament, continua sent la Champions i la Fórmula 1, les transmissions en directe, amb la Lliga, el partit dels dissabtes, l'Eurolliga de bàsquet i els programes esportius amb l'Esport Club cada dia a la mateixa hora, a la mateixa franja i amb el mateix format, que ens ha funcionat molt bé. Amb molt ritme, un format curt, un format on es tracta tota l'actualitat del dia de futbol, del Barça, d'una manera distesa, intentem que sigui fins i tot divertida, tenint en compte que tampoc som showmans. Hem notat que el telespectador de TV3 sembla que agraeix, no?, aquesta familiaritat i aquesta complicitat que intentem buscar també a l'hora d'explicar els esports en el programa, Esport Club. Buscant sempre la vessant més espectacular de l'esport i incorporant també o potenciant els elements que ja vam provar la temporada passada, que és les noves tecnologies, els aspectes virtuals de plató que ens permeten jugar una mica. A vegades el plató és com la nostra joguina i mirem que el telespectador pugui jugar amb aquesta joguina que tenim. Aquests aspectes els potenciarem. L'Esport Club és un programa que està molt lligat a Zona Champions, perquè ocupa pràcticament la mateixa franja i Esport Club es transforma en Zona Champions el dia de partit. Estem esperant ja en candeletes que comenci la Champions, perquè ens agrada molt i perquè, sobretot, si el Barça funciona, ens agrada molt poder transmetre aquest component emotiu. Crec que és un moment del Barça, possiblement el millor de la seva història, i tenim la sort de tenir els drets de la Champions, d'aquesta competició, i poder-ho viure molt des de dintre. I això és el que farem aquesta temporada, confiant que el Barça arribi fins a la final. Doncs la gran novetat de la temporada serà el naixement d'un nou canal temàtic d'esports. Està previst que arrenqui ara, després de l'estiu, en període de proves, i la idea és que a primers d'any, a primers del 2011, ja arrenqui el canal d'esports de TV3, on hi haurà molt espai dedicat, sobretot en la franja diària, la franja de matí i migdia, dedicat a l'usuari. Cada vegada hi ha més gent que practica l'esport a l'exterior o indoor, el que és el fitness, sobretot. Aquí hi haurà molta connexió amb l'usuari. I en la franja de tarda i franja de vespre serà una programació esportiva molt similar a la que tenim, per exemple, els caps de setmana al 33. És a dir, transmissions esportives, informatius, on l'Esport Club també serà una mica el pal de paller del que és l'informatiu del nou canal d'esports, una tertúlia nocturna cada nit, que moderarà el Lluís Canut, en aquest canal temàtic, monogràfic, esportiu, amb la marca de TV3 i amb el lideratge que en matèria esportiva intentarem continuar mantenint. La gent que fem els esports de TV3, comptem amb tu. Som líders gràcies a vosaltres. I la nostra preocupació és portar-vos sempre el millor de l'esport, que això sigui un espectacle i, sobretot, la nostra obsessió és que us ho passeu molt bé veient els programes d'esports de TV3. Aquesta serà una gran temporada. Segur que ens ho passarem molt bé i comptem amb tots vosaltres.